Stephen Hall al Museu Atkinson de Kansas el que fa és partir de les bases que li donen per definir el museu, però les seves propostes inicials són, com diu ell, esquemes avorrits o esquemes que són lletjos, i per tant va directament a buscar un enfoc diferent al que havien proposat els que havien redactat el programa del museu. I així es comença explicant com al costat de l'edifici actual es pot formar una sèrie de galeries que estiguin il·luminades amb sistemes oberts i tancats de murs, formin uns braços, aquests braços interconnectats i entrellaçats puguin produir espais de galeria més interessants, i com això fonamenta la idea d'una part lleugera, d'una part pluma, d'una part enfrontada a l'espai existent del museu, que és una part de pedra, una part pesada, i per tant aquest espai més lleugera s'haurà de desenvolupar mitjançant una geometria de conos de llum, una comprensió de l'espai i el temps i uns giros que es aniran produint. Això forma un balanç, un contrarresta, la idea del museu decimonònic clàssic que tenia fins ara el Museu de Kansas. Comença a desenvolupar la idea d'aquests braços, com van formant sales, com poden organitzar un pati intern, com poden organitzar els altres serveis en una altra planta del museu, com aquestes sales i aquests espais es poden il·luminar. Però en el moment en què pensa la il·luminació, comença a pensar en unes claraboies o uns prismes de llum o uns reflectors de llum que estiguin col·locats a la part superior de la terrassa o de la gespa o de l'aigua d'aquest museu. Les galeries han de tindre una obertura cap a l'exterior i aquests prismes de llum tindrien potser en un costat unes obertures que deixessin entrar aquesta llum, i així mateix les sales es convertirien en unes sales que il·luminades en la seva part més interior i en contacte amb el jardí i amb els patis exteriors. Quan comença a desenvolupar la idea del cono de llum o dels prismes de llum, comença a desenvolupar per una part la seva construcció i per altra part la forma exterior que tindran aquests prismes de llum. La part de construcció interior és una paret que suporta els vidres exteriors, i aquesta paret difracta o reflecta la llum que arriba des de l'exterior. Aquests prismes de llum es troben millor situats quan són transversals a la galeria longitudinal, i així podem tenir els sistemes de pous i de parets il·luminades que se'ns creuen a davant, se'ns posen a davant de l'itinerari de l'exposició. Desenvolupant aquesta idea en el soterrani, com si el museu fos enterrat, i desenvolupant aquesta idea en els vidres o en els cristalls o amb les peces de gel que quedaran situades a la part superior de l'edifici. En la part inferior, un sistema de corredors, en la part superior, un sistema de lents o de vidres, que convé tallar-los bé, convé saber quines parts còncaves i convexes tenen, quines formes tindran. Potser seria interessant que tinguessin diferents formes, triangulars, corbades. Es tracta de buscar com aquests gels o aquests icebergs floten a sobre del parc de la forma més adequada o sobre d'una superfície d'aigua, com s'interrelacionen entre ells, com aquests pous de llum o aquestes lluernes produeixen uns espais entremig de les galeries, com es construeix això a través d'un mur que pot al mateix temps albergar les instal·lacions d'aire condicionat en el seu interior, com potser hi ha el dubte de que aquests prismes es podrien connectar entre ells i formar com una espècie de cabrada, però no, es torna a la idea de que és millor tractar-los per separat, tractar-los com pous de llum, com lluernes que van intersecant el recorregut de l'exposició, recorregut de l'exposició a través dels seus panells i a través de la llum, passa a ser un tema important en el desenvolupament de les galeries, com ho passa a ser el tall que tindran aquestes superfícies d'aquests prismes en la seva part superior. I així es desenvolupa la idea a través de maquetes i a través de dibuixos de finalment els prismes
que tindran una orientació excepte el principal prisma, el d'entrada, que connecta el pàrquing amb el hall principal de l'exposició, que tindrà una orientació més allargada en el parc. De manera que el resultat final d'aquest museu és una extensió, no a la manera clàssica, sinó una extensió a la manera d'escultures lluminoses que s'extenen amb un lateral del parc que hi ha situat a davant del museu, i així d'aquesta manera l'extensió no agafa una importància volumètrica com hauria agafat desenvolupant tot el seu programa de forma en superfície, sinó enterrada i completament integrada amb el paisatge exterior.